En aquest darrer programa de l'any no volíem oblidar-nos de posar el nostre granet de sorra a la gran marató de TV3, que tots els anys, per aquestes dates, crida a la solidaritat a tots els catalans. I l'esport, sent com és un gran vincle d'unió i de foment de grans virtuts, no en queda absent. Aquest any, com molts d'altres, l'esport maresmenc s'ha bolcat amb la marató recaptant diners en activitats com partits de futbol i bàsquet i 12 hores esportives a Canet de Mar, espectacle de patinatge artístic internacional a Caldes d'Estrac, bicicletada popular a Calella, torneig de futbol a Canet, classes dirigides d'aquagym, dansa i pilates i partits de futbol al Masnou, marxa popular a Malgrat de Mar, marxa popular de 13 quilòmetres i partit de futbol entre els primers equips i personatges del món de la comunicació a Mataró, marxa nocturna fins a Burriac a Premià de Mar, partits de futbol, campionat de tennis i pàdel, masterclass d'aeròbic i ruta amb BTT a Premià de Dalt. Segur que ens deixem molts i moltes activitats que han participat en la marató aquest any, però el més important és participar i ser solidaris. Esperem que l'esport maresmenc segueixi sent tan solidari el proper any que ens espera, com enguany ho ha sigut. I agraïm als clubs i als participants la gran demostració d'humanitat que han fet portant a terme aquest munt d'activitats.